Sabem perfectament que avui no és 28 de juliol, però sí, per molt que us sembli, avui estic presentant jo, ja que el nostre presentador està present a l'estrena del Drac de Sant Joan de Mar. Moltes gràcies a tots i benvinguts a l'estrena del Drac de Sant Joan de Mar, la primera bèstia de foc que tindrà la ciutat, apadrinada pel Drac de Mataró i per la Momerota de Mataró. Formarà part del seguici festiu de la ciutat i, atenció, atenció, que ja veig com arriba, endavant el Drac de Sant Joan de Mar! Moltes gràcies i ens veiem demà a la convidada dels del mar, amb els gegants Reis de Manresa.